L'equip. Hola, sóc la Lali i estic molt contenta perquè el meu equip és campió 5 vegades. Som a l'equip dels mosquitiers. Mosques. Tenim una copa. La nostra pilota es diu Pica-Pica. Aquest és el Miquel, que està a l'esquena. Hola, sóc el Miquel. Hola, Miquel, què tal estàs? Bé, i tu? Molt bé, també, gràcies. El Miquel no està mai quiet, no es cansa mai. És el que ha colat més gols a l'equip dels hipopòtams. Clar que sí, sóc el millor. L'equip, el campió d'un coque de mel i paquets de cacauets. I tots fiquem una mica de tots i tots estan contents perquè som els millors.